En quina mena de món vols viure? En un món on els rics siguin cada cop més rics i els pobres cada cop més pobres. On la democràcia estigui segrestada pel poder financer i la corrupció? On la crisi sigui excusa per retallar drets i llibertats? O en un món On la salut i la sanitat siguin un dret, no un negoci. on l'educació de qualitat no sigui un privilegi. On el nostre futur sigui aquí. On el nostre esforç tingui recompensa. On la justícia sigui per a tothom. On no es retallin els serveis públics. On el transport públic sigui accessible per a tothom. On tinguem drets laborals. I una ocupació digna. On els mitjans de comunicació serveixin a la democràcia. On la vivenda sigui un dret i no una mercaderia. On l'aigua sigui per viure, no per especular. On l'energia sigui per viure i no per enriquir a uns quants. On no es retalli la nostra dignitat. On la cultura sigui un bé comú. On rescatem a les persones, no als bancs. On realitzar els somnis sigui possible. Junts podem. Tots junts som el 99%. Contra la precarització de tots en benefici d'uns pocs. Junts podem! Totes podem! Junts podem! Totes podem! Tots junts som majoria.